Hola, benvingudes i benvinguts a Univers, l'espai de les universitats catalanes. Comencem el nostre repàs a Andorra, on veurem l'Aula Magna, on compartiran jornada estudiants i no estudiants. S'ha celebrat la Setmana de la Ciència i d'entre les múltiples activitats que s'hi van dur a terme, nosaltres assistirem a Manresa, on veurem els secrets de la sorra de la platja. A la UB es va oferir una mostra de vídeo científic. I des del Museu Marítim veurem el Congrés de Robòtica. I a més, a la part final, ens espera la Diada Castellera Universitària des de la Universitat Autònoma de Barcelona. Es pot fer per captació solar, per la calor dels rais de sol i per la llum. Sí, allò, el sistema actiu, perdó. L'Aula Magna és un programa que duem a terme entre la Universitat d'Andorra i el Comú d'Andorra la Vella. Ens trobem ja en la 7a edició, amb un gran èxit de participació, i és un programa que també s'inclou dins de la càtedra UNESCO de la Universitat d'Andorra, que tenim en temes de cultura i desenvolupament. Sempre mirem d'intercanviar coneixement entre la gent més gran i la gent més jove, i sempre ho fem dintre dels nostres programes de formació reglada. Llavors, mirem de triar diferents temes, com pot ser la cultura, la energia, l'economia, és a dir, temes d'interès, lligats sempre a la formació reglada. Avui hem vingut aquí en el Museu de l'Electricitat per veure quina ha estat la història de l'electricitat a Andorra, per conèixer les característiques d'un edifici emblemàtic que, gràcies a la concessió de la de FASA, doncs va suposar l'obertura del món a l'exterior, d'Andorra a l'exterior. I llavors el que hem fet és fer dues activitats. D'un costat hem visionat un reportatge de l'any 35, que es diu Andorra, la república més pequeña del món, i això ens ha generat un debat per compartir experiències dels nostres padrins amb la gent més gran. Jo mateixa, a compte d'anar a l'escola, la mare em deia a treballar. Me portava cada dia a treballar, però al 5 del matí em aixecava fins al vespre. I me deia, jo deia, a l'escola, a l'escola te donen el menjar a ti. Mira que... No m'has pogut anar a col·legi. Què cosa? Jo que sóc més gran que amb ells, jo estic entre mig de vosaltres i amb ells, i veig un canvi molt important, molt important. Ja de mi amb ells ja hi ha, de generacions, ja hi ha un canvi. Nosaltres encara hem viscut el rescoldos una mica de tot això, no? De no tenir massa joguines, o haver de compartir, de ser molts germans a casa, i d'haver de compartir-ho tot. I no... Sí. I la cara de porcelana. Per Nadal i festa major. Sí. La festa major i per Nadal. El d'estiu i el d'hivern, ja ho diria. Però jo sempre era molt feliç. Els joguets ens els fabricàvem altres. Volen ser mestres, però qual cosa tenen una tasca molt important en l'educació, amb valors i a la cultura de l'esforç, i no només amb la part de contingut, sinó que també hi ha una part molt important de... Bueno, doncs ells tenen en les seves mans el manipular d'una manera o una altra les ments dels nostres nens, no? Del nostre futur. Cada any ens sorprèn que els nostres joves es creen sorprès de tot el que aprenen, de la nostra gent més experimentada, més gran, perquè la societat actual una mica el que ha fet és provocar una ruptura, no? entre les generacions més grans, que aportaven tota aquesta cultura amb valors, tota la seva sabidoria, tota la seva experiència. Llavors, a través d'aquests programes com l'Aula Magna, el que fem és mirar d'aportar i d'apropar aquestes dues generacions perquè es produeixi justament aquest intercanvi intergeneracional i poder justament recuperar aquesta saviesa i aquest coneixement. Hem organitzat un concurs fotogràfic amb la idea de poder copsar quin és l'espírit d'aquest programa d'Aula Magna, juntament amb el que seria tot el Museu de l'Electricitat, i la idea és penjar-ho en el Facebook perquè els internautes i els nostres participants hi puguin votar a través del sistema de m'agrada o no m'agrada. També volem fer l'exposició física en el centre de la Llacuna, al Comú d'Andorra la Vella, i el dia de la cloenda la nostra idea és poder doncs, fer una sèrie de premis per guanyadors.